Bueno, així simplement hem de participar tots un poquet. És una cançó que han creat els Ovidi Twins especialment per aquesta ocasió. I aleshores el que anem a fer és contestar diguem a la cançó. En el moment que funcione malament, és a dir, en el moment que sentim alguna cosa que no ens agrada, què hem de fer? Bueno, sabeu protestar o no? Chilleu, protesteu, digueu-vos coses males, chilleu. Bravo. Tu els diràs com protestaran. Jo avisaré, o sigui, aquell que no estigui atent a la cançó, jo estaré al costat per a anunciar quan hem de protestar. I ara, sabeu aclamar? Fem una prova. Protesta! Aclamació! Protesta! Aclamació! Aclamació! Protesta! Aclamació! Silenci! Després, per una altra banda, anem a fer dos congues, dos grans congues, una per part del nuvi i l'altra per part de la núvia. Com hi ha gent que és indecisa, doncs que s'agafa una conga i ja està. Això ho haurem d'improvisar, perquè pensàvem que estaríem en un espai gran, però com que no ho estem, en fi, Vicent i jo farem de caps de conga. Seguiu-los. Tres fan ball. Un aplaudiment. Bravo, bravo. Atenció i silenci sentint les paraules. Diuen... Baixa les sabeu. Diuen que a este món hem vingut a patir. Diuen que això és una vall de llàgrimes. Abstinència sexual. Abstinència sexual. Bueno. Abstinència sexual. Treballant sense parar i treballant sense parar la roda salto de cofrentes y a un festival. Vinga el gin tònic i
pescant a peu